Les darreres setmanes, famílies de diferents escoles de la nostra ciutat han denunciat deficiències en els equipaments, com ara el no funcionament de l'ascensor a l'escola Rialta o aquí a l'escola Fray Luis de León el tancament d'un lavabo del menjador i d'infantil. Això podem sumar també l'existència de barracons a diferents escoles, com són l'escola Santa Coloma o l'Institut Nou. Davant la manca de resposta i d'una actuació àgil, la CUP Gent de Gramenet entenem que s'han de garantir les infraestructures adients a tota la comunitat educativa i vetllar pel bon estat dels edificis de les escoles de la nostra ciutat. Prou d'excuses. No podem estar pendents de si les competències són de l'Ajuntament o de la Generalitat. Hem de sortir d'aquest bucle constant i assumir les responsabilitats com a ciutat i de totes les administracions. Per això, la CUP Gent de Gramenet plantegem un pla integral de manteniment i millora del conjunt dels equipaments educatius de la nostra ciutat. Les més petites de la ciutat es mereixen una educació pública i de qualitat amb uns equipaments en condicions.